pot posar la vacuna. Al teu grup d'edat no li tocava per vacances d'estiu? Sí, però és que ho han avançat. Ho han avançat? D'acord. I a quina hora dius que tens? Ara, a les 10:42. Però a vosaltres no us els posen fora de l'horari escolar? Normalment sí. Bueno, a mi m'han posat durant l'examen de mates, però casualitat. Però si vols t'ho puc canviar per una hora que et vagi més bé. No cal. Vull dir, ja l'han començat, no arribaré a mig examen. D'acord. Doncs si vols trobem ara, cap problema. Sí. Perfecte. Tu deus ser la Berta Rubik? Però quantes vegades us he dit que Rubik s'escriu amb K? Perdó, ara t'ho arreglo. Passa aquí, seu al banc, sisplau. A l'esquerra, no? Sí. És curiós, no?, que la majoria de la gent siguin dretans. Sí, la veritat. Veus, jo no ho soc. Què? Però que no veus que si et vacuno el braç bo, després si et fa mal no podràs escriure? És que quan torni em faran fer l'examen de mates i jo no el podré fer. Senyor Vladi, aquestes són les coses que hem trobat en aquest cos. Perfecte, Clàudia, moltes gràcies. Sí, molt bé. Sí. Clàudia, què és això? No sé. Què és això? Vladi, un boomerang, jo què sé. A tu t'assembla un boomerang? Tu has vist alguna vegada un boomerang adentro de un cuerpo, Clàudia? No crec que sigui un boomerang, ¿vale? Vladi, si vols truco a la guàrdia, però no sé. Sí, por favor, sisplau, truca a la guàrdia antes que me dé un soponcio, ¿vale? Benvolguda, senyora Clàudia. Soldats? La senyora Carla, jefa superior, ens envia en missió urgent per fer un informe de la situació actual. Li passa alguna cosa, aquest? Sí, ho fa cada dia, no pateixis. Ens hem trobat això i diu el col·lega que no és normal. O sigui que si us ho voleu emportar i fer alguna cosa, doncs ja tal. Sí, entesos. Gràcies, senyora Clàudia. Ara mateix ens n'anem. Senyora Carla, jefa superiora, el cos està ple d'això i ens han dit que no és normal. Pues vas y lo matas. La senyora Carla és jefa suprema, la senyoreta Meritxell i jo ja hem acabat aquell informe urgent que ens va demanar. Pues vas y lo guardas. Qui ve el Kevin a infectar aquest cos encara que no s'ho creguin. ¿Dónde están las células? Las quiero todas para mí. ¿Dónde están?